des d'assumptes interns, proposem una subtil modificació perquè la gent vagi amb més ànim a l'hospital. Clar. Que només cal canviar el nom d'Hospital La Fe per Hospital La Fe Re. La Fe Re. Ah, ai, clar que sí. Mira quina alegria dona ja entrant. A què vens? A PD, a punt de morir. Però content. Però content. Però content, amb il·lusió. És amb Carolina Avant. No, veuries com la gent aniria al metge només per a passar la vesprada i fer la xerraeta. Com fan ja les iaies. Com fan.